Us presento el primer ponent, és el Nacho Olivella, responsable comercial d'EQ a Catalunya. Tothom que treballa a la ràdio coneix aquesta empresa, evidentment, EQ, o sigui, no sona gens estrany. Amb el Nacho descobrirem com s'han adaptat les ràdios, si han canviat les seves prioritats, quins aparells han permès fer aquestes connexions des de casa i alguns exemples interessants. Per tant, Nacho, d'EQ a Catalunya, endavant amb tot això que ens pots explicar. Hola, hola, bona tarda, Mariola, moltes gràcies per la presentació. Bueno, jo des de la meva part del fabricant, que hem vist molts casos i que moltes ràdios s'han hagut d'adaptar, com bé dius, per poder fer la ràdio des de casa. Nosaltres els hem ofert, des de la nostra part tècnica, la vessant tècnica, totes les eines possibles perquè així pugui ser. El primer que els hem de dir, òbviament, que s'han d'adaptar la seva part tècnica i portar-se els elements que tenen a l'estudi fins a casa. Això, aunque sembli molt difícil, realment és molt senzill. Per una banda, ja estem acostumats a fer retransmissions exteriors, això ja tothom és una pràctica prèvia ja al Covid i al confinament. I també utilitzem aquesta part ja per portar-nos com a mínim el que seria el micròfon. Però encara ens faltarien altres elements. També tenim els tècnics, tenim el que és la telefonia, i això ja és una mica més complicat. A nivell de... He preparat una mena de presentació on podem veure ara els elements que tenim per poder fer quins elements hem de portar a casa. Com us he dit, el micròfon, que seria la part de... per poder que el periodista o inclús el tècnic, perquè el tècnic de vegades també ha d'intervenir. Doncs simplement s'emporta el micròfon amb un audiocòdec, es comunica a la ràdio i ja seria una eina principal. Les altres eines fonamentals seria el sistema de producció, d'automatització, seria la telefonia per poder fer entrevistes per telèfon o simplement coordinació, i les consoles. Clar, les consoles pensem que són molt grosses, però actualment, gràcies a la tecnologia digital, doncs ens permet virtualitzar aquestes consoles i simplement a través d'un TeamViewer o directament connectar-nos a través d'una VPN a la consola, doncs, ja podem utilitzar tots els comandaments que necessitem des de casa. Un dels exemples que demanaves, no? Que volia jo presentar-vos a continuació, seria l'experiència de Ser Guadix. ¿Vale? Rodrigo Poyatos, que és el tècnic i director de la emissora, ja des de fa temps com tu està des de casa treballant, perquè a nivell logístic està bastant lluny de l'emissora i per ell era un problema anar cada dia fins a l'emissora. En la qual cosa ja es va muntar també un estudi a casa on tenia, com aquí veieu, doncs la consola digitalitzada. Després feia servir un software, un telèfon, amb una aplicació que es connectava a l'audiocòdec d'EQ per poder fer des d'entrevistes per telèfon, diu entrevistes directament, fer les trucades als entrevistats i fer gravacions o directes. Això, gràcies a aquestes escenes digitals, era el que li permetia. I no només fer-lo des de casa, sinó que a través del software, inclús des del carrer, també podia fer tot el que eren les connexions. Després, un altre exemple, que era una part important de com emportar-se la ràdio a casa, que era el que hem dit d'emportar-se el micròfon. Aquí tenim uns exemples, que seria de la cadena Copa i d'Aragón Ràdio, que utilitzen els Alio per poder fer la intervenció des de casa. La cadena COPE ja fa bastant de temps que estava adquirint audiocodificadors i gràcies a això ha pogut enviar amb la pandèmia
els seus periodistes a casa. Sí, com veieu aquí, teniu, pues, teniu el... Perdó. Teniu a Goyo González, a Pilar Casado i a Isaac Couto. Entre altres també, que no surten a la imatge, però tindríem a Carlos Herrera, de la cadena COPE, Ángel Espósito i Pilar Fernando, Beatriz Pérez, que també estan utilitzant el codec Allio per poder fer la transmissió. I tècnicament, que és una part que també jo crec que és interessant, perquè veieu, clar, que veieu una foto i sembla fàcil, però també hi ha una eina al darrere que necessitem. Aquí tenim un diagrama on tindríem el que seria el locutor, la part de l'esquerra, que seria el router Allio, tant ja sigui a través d'un router 4G o a través de la connexió pròpia de domèstica d'internet, i seria connectar-la a la part de l'estudi de ràdio a través ja d'un codificador fixe, i que aquesta ja va connectada a la taula de ràdio, que, com s'hem dit abans, en el cas de CR Wadix, i la podia tenir virtualitzada a casa, amb la qual cosa ell també, el tècnic, pot estar treballant remotament des de casa. Aquí és un exemple ja més detallat de les eines que necessita el periodista o per poder treballar des de casa o des de qualsevol altre lloc, perquè no només amb el 4, té un router 4G que li permet la mobilitat absoluta i es pot connectar a través de wifi amb el portàtil per accedir als altres punts. I per últim, no menys important, us volia dir també, pues, el tema de l'intercom, que tenim aquí també un exemple de Mèxic, que gràcies a la tecnologia i pues, podem connectar-nos també a través de VPN directament amb els estudis de televisió. Moltes gràcies per la vostra atenció.